Què passa, gent del món? I on estem? En el Tribunal de les Aigües. Gent del món, mos hem trobat que està també Joan Ribó, l'alcalde de València, perquè hem colat en la sessió de premsa. Per cert, la paella més horrible del món, la fideuà, en salchicha i formatge. No sé, se deuen de creure que això és un kebab?